Perfecte. Està gravant. Molt bé. Doncs moltes gràcies per assistir a aquesta sessió online, d'aquesta sessió clínica, que és l'última de l'any. N'hem tingut bastantes. Com sabeu, totes queden penjades després al canal de YouTube de l'hospital i es poden consultar, amb la qual cosa, si teniu curiositat per veure alguna d'anterior, les podeu consultar allà. Avui se'ns presentaran dos projectes. Primer, el doctor David Nicolàs, que és metge especialista en medicina interna i coordinador del dispositiu d'hospitalització a domicili, la Núria Seijas, que és cap de gestió d'infermeria de l'hospitalització a domicili de l'ACDOM, presentaran el projecte Smart HAH. I després, sí, no, exactament no sé com ho he de pronunciar, però suposo que és alguna cosa així. I després el doctor Sánchez de Toledo, que és cap de l'àrea del cor de l'Hospital Sant Joan de Déu, ens presentarà el projecte Cortex iCare, model assistencial basat en el valor per a pacients amb cardiopaties congènites. La idea és que farem les presentacions i al final de cada presentació obrirem un petit torn de preguntes, per si algú té alguna pregunta, algun comentari que vulgui compartir, i per si algú vol deixar el comentari ja escrit, també estem atents al chat per veure si algun comentari el recollim ja només acabar. Per tant, jo crec que ja podem començar amb la presentació d'hospitalització a domicili, quan vulgueu. Gràcies. Comparteixo pantalla. Vale. El proyecto, que quizá después de esta sesión tenemos que hacer un rename del proyecto, porque está claro que no se lee claramente. Nosotros llamamos Smart HAH, porque siempre decimos, no hablamos de HAH, de hospitalización a domicilio. Yo os haré una presentación, intentaré ser breve, de en qué consiste el proyecto, y Nuria después os hará una demostración, ¿no?, de cómo funciona realmente con datos de pacientes falsos, ¿no?, en pruebas, pero que os enseñará un poco cómo funciona este proyecto, ¿no? Básicamente se trata de un proyecto de implementación de un modelo de telemedicina para pacientes ingresados en hospitalización a domicilio, en el cual, como veis, pues participamos nosotros como hospitalización a domicilio, pero es un proyecto muy, muy estratégico del hospital, en el cual pues está la dirección de estrategia de sistema de información y la dirección económica, y colaboramos con una empresa que es Atenea Solutions, que es la que pone la parte más tecnológica. Muy brevemente, para los que no conozcáis qué es la hospitalización a domicilio, bueno, pues es un modelo de curas, es un modelo sanitario que pretende sustituir total o parcialmente el ingreso hospitalario convencional, es decir, llevar a casa del paciente pues aquellos, la tecnología, los conocimientos necesarios para cuidar de un paciente que tiene un proceso agudo y que de otra manera estaría en el hospital, ¿no? No es atención primaria, sino que es complejidad terciaria, son cuidados hospitalarios, damos servicio a todo el hospital, ¿no?, tanto servicios médicos como quirúrgicos, y trabajamos, bueno, pues en la zona, nosotros trabajamos la zona del AISBE, ¿no?, de la Esquerra de l'Eixample, pero siempre teniendo en cuenta el tiempo que tardamos en llegar al domicilio de los pacientes, que no sea superior pues a 45 minutos, ¿no?, por una medida de seguridad, básicamente. Esto es muy importante recalcar, que si el paciente no estuviera con nosotros, pues estaría ingresado en una planta del hospital, ¿no? El modelo de hospitalización a domicilio, no solo en el hospital, sino en toda Cataluña, ha ido aumentando, está presente desde hace mucho tiempo, pero ha ido aumentando exponencialmente en los últimos años, sobre todo a raíz del COVID, ¿no? Esto es una gráfica de las altas que hemos dado nosotros aquí en el Clinic, y ahora estamos a punto de llegar a las 2.000 altas anuales. Más o menos el objetivo es llegar a un 5% del total de pacientes dados de alta en el hospital. Estos pacientes son pacientes que se visitan cada día, ¿no? Cada día una enfermera se desplaza al domicilio del paciente, le toma las constantes, y los médicos pues cada 2 días, cada 3 días visitamos a ese paciente, ¿no? Entonces nos planteábamos una necesidad, que es tener a esos pacientes que están en su casa un poco más controlados, ¿no? De forma que pensamos en este proyecto Smart HAH, en el cual queríamos crear un sistema en el cual pudiéramos monitorizar
monitor. Cuando digo monitorizar es tomar las constantes, ¿eh? No penséis en un monitor de una UCI, sino tomar las constantes de los pacientes en tiempo real, y que esa monitorización fuera adaptable a cada momento y a cada paciente y a cada momento, ¿no? Que pudiéramos hacerla más intensiva o menos intensiva, que pudiéramos tomar decisiones sobre la intensidad de los cuidados que requiere cada paciente basados en datos objetivos como es la monitorización, y que esto nos permitiera pues, detectar precozmente el deterioro clínico, por supuesto, como todo el modelo de hospitalización a domicilio, que es uno de nuestros pilares fundamentales, fomentar los autocuidados y el empoderamiento del paciente y el cuidador. Una pieza que era imprescindible es que estuviera integrado con sistemas con nuestro sistema informático. ¿Y por qué esto? Pues porque desde el COVID, que seguro que lo conocéis todos, ha habido un boom de empresas que se dedican a la telemedicina, al e-health, podéis llamarlo como queráis, ¿no? Y todas te ofrecen su solución, todas te ofrecen su tecnología, pero ninguna te asegura que se pueda integrar plenamente con el sistema informático del hospital. Con lo cual, al final, lo que acabas es trabajando con dos sistemas a la vez, ¿no? En paralelo, y esto tiene muchos problemas logísticos, prácticos y de seguridad del paciente, ¿no? Y además queríamos que este sistema Smart Hub que estábamos montando fuera una interfaz de conexión entre el paciente y el hospital, ¿no? Una puerta de acceso segura. Entonces, básicamente nos planteamos con este programa dos objetivos. Uno, sobre la seguridad del paciente, detectar precozmente el deterioro del paciente ingresado en hospitalización a domicilio. Y dos, sobre cómo funcionamos nosotros, que es que nos permita optimizar los cuidados que recibe ese paciente en el domicilio de acuerdo con su estado a tiempo real, ¿no? Un paciente más grave requerirá más intensidad de curas que un paciente más leve. Entonces, lo que hicimos básicamente aparentemente no es algo súper avanzado tecnológicamente, y creo que eso es una ventaja de este proyecto, ¿no? Que es bastante sencillo, y donde está la tecnología es en esa puerta de acceso. El proyecto consiste en darle al paciente una tablet, un iPad, en el cual está instalada una aplicación que se llama el Meu Clinic, y que de hecho el Meu Clinic es una aplicación un poco como la Meva Salud, ¿no? Se había creado para que el paciente tuviera acceso a sus datos, a sus citas, a su receta, a sus informes de alta. Nosotros hemos hecho los informáticos han hecho una adaptación de esta plataforma de forma que permita introducir datos del paciente y ligarlos directamente con el sistema operativo. Entonces, este software, esta plataforma, nos permite captar datos de Bluetooth de aparatos de medición sencillos, tensiómetro, pulsómetro, termómetro, una báscula, el glucómetro, ¿no? Y esto automáticamente lo capta por Bluetooth y lo integra directamente en el IPA, que es nuestro sistema de registro electrónico del hospital. Permite preguntarle al paciente información clínica que no se puede registrar automáticamente, por ejemplo, si tiene dolor o no tiene dolor, si se ahoga o no se ahoga, si cuánta diuresis ha hecho, de qué color es la orina, lo que podáis imaginar, cuántas deposiciones ha hecho, lo que queráis. Y automáticamente transformar esa información en registro del IPA también, del registro electrónico del hospital. Además permite, como es una puerta, es un portal, permite que si en un momento dado necesitamos escalar esa monitorización y decidimos que necesitamos una monitorización continua de electrocardiograma, qué sé yo, permite que se adapte cualquier gadget nuevo a este portal, ¿no? Y además, como queríamos que fuera una interfaz de comunicación, el Meu Clinic también servirá para comunicarnos con el paciente a través de videollamadas y incorporará un chat asincrónico, en el cual el paciente pues, podrá dejarnos notas que le contestaremos no en directo porque no tiene mucho sentido, pero sí que se lo conectaremos o lo tendremos en cuenta para las visitas, ¿no? Entonces, al otro lado, ¿no? En nuestro lado del portal, ¿no? Pues esa información toda se recogerá, como veréis ahora, en el sistema electrónico, y esto nos va a permitir pues, una cosa muy sencilla que ya está en marcha en el resto del hospital, que es estratificar los pacientes por niveles de priorización, ¿no? Pues que si conocéis alguna de estas escalas de detección precoz del deterioro, por ejemplo, el NEWS, ¿no? Se podrá calcular el NEWS. E incluso nuestro objetivo, ¿cuál es? Pues adaptar ese NEWS, que está pensado para paciente hospitalizado convencional, adaptarlo al entorno del paciente. Entonces, ahora veréis un poco más, cuando os enseñe Nuria la demostración, veréis un poco lo que ve, pero bueno, básicamente al paciente le daremos un kit en el cual está el iPad,
Ya preconfigurado en modo kiosco, de forma que no tenga que entrar ni loguearse ni nada, simplemente le aparecerá directamente esta pantalla, que es su Mayo Clinic, por así decirlo. Y le daremos estos aparatos, bueno, pues al diabético le daremos el glucómetro y al no diabético pues quizá no haga falta dárselo, o la báscula pues quizá no haga falta dársela a todos, ¿no? Pero le daremos un maletín con este equipo. Y al paciente le saldrán este módulo de hospitalización a domicilio, que es lo que hemos creado, en el cual... bueno, ahora os enseñará a Nuria las pantallas, las he quitado, porque como lo veréis ahora, en el cual irán saliendo tareas que nosotros le habremos pautado previamente al paciente. Es decir, por cada paciente crearemos un plan de curas en el cual, digamos, pues queremos que tome las constantes cada 8 horas. Y entonces el paciente recibirá cada 8 horas una notificación de tómese las constantes. Ahora queremos que sean cada 4. Lo pautamos y el paciente lo recibirá como cada 4. También captará la información de la medicación y le dará recordatorios al paciente a las horas que tiene que tomar la medicación, qué medicación tiene que tomar, y no solo se lo recordará, sino que además el paciente firmará que ha tomado esa medicación. Es decir, ¿me he tomado el paracetamol? Sí. Y automáticamente quedará registrado en nuestro sistema. ¿Vale? Esta es la vista de los pacientes que están ingresados en hospitalización a domicilio, ordenados, bueno, no ordenados, pero con el NIUSH visible. Veis en la cama, ¿no? HDOM 102, pues es la sala HDOM 1 con la cama 02, en la cual nos dice el NIUSH que tiene el paciente, pues este tiene un NIUSH de 1, y el grado de dolor. Es una pantalla que es totalmente configurable, en la cual podemos poner que queremos ver la saturación del paciente y queremos ver si lleva oxígeno o no, o queremos ver la última PCR de la analítica, ¿no? Entonces es un panel de control en el que con una simple vista podemos ver, ordenar esos pacientes por grado de gravedad o de priorización. Y además podemos generar una serie de alertas que llegan pues, a los teléfonos de su médico y de su enfermero. Entonces, una vez que tengamos ese NIUSH Home, o como queramos llamarlo, ¿no? Esa adaptación del NIUSH al entorno de la hospitalización a domicilio, esto nos permitirá clasificar a los pacientes en niveles de priorización, en los cuales probablemente haya pacientes que tienen un NIUSH muy bajo y podamos simplemente, pues a lo mejor hacer una visita virtual, ¿no? Una telellamada de la enfermera, ver que todo esté bien, comprobar una herida, por ejemplo, bueno, hacer una educación de salud, ¿no? Y no visitar a ese paciente. Quizá haya un paciente que tenga un nivel 2 en el cual pues haya que hacer una visita de enfermera presencial y una visita virtual del médico, una videollamada, o quizá haya un paciente que tenga un NIUSH muy alto, que sea un nivel 0, que haya que directamente llamar al paciente, comprobar que eso es verdad y trasladar al paciente de forma urgente pues a, ¿no? Es decir, nos permitirá a cada paciente darle lo que necesita en cada momento. ¿Cómo hemos organizado este proyecto? Lo hemos organizado en 5 paquetes de trabajo, ¿no? El primero pues, es el que ya hemos hecho hasta ahora, que es el desarrollo de la aplicación, que ha sido laborioso, sobre todo ha sido difícil encontrar el partner adecuado, ¿no? Una empresa que entendiese que era lo que necesitábamos, ¿no? Y que no necesitábamos soluciones súper tecnológicas o súper punteras, sino que necesitábamos básicamente ese acceso, ¿no? del domicilio al sistema informático. Nos encontramos en este punto ahora mismo y ahora mismo estamos pendientes de que nos lleguen los equipos que al final hemos elegido para realizar una prueba de accesibilidad y usabilidad, ¿no? Para acabar de afinar el sistema, ver dónde están los errores, dónde se cometen los errores más habituales, tanto en profesionales como en pacientes simulados, como gente de la calle. Y una vez tengamos esto, pues comenzará el piloto de verdad, en el cual nuestra idea es desarrollar esa escala NIUSH Home adaptada del NIUSH habitual, compararla, ¿no? La utilización de esta telemedicina con un grupo de standard of care habitual, de hospitalización a domicilio, y un paquete de trabajo que es transversal a todo el proyecto, que es, por supuesto, la evaluación de la experiencia tanto del paciente como del cuidador como del profesional, ¿no? Y además, pues aprovechando que nos habéis invitado aquí, pues aquí os invito también a colaborar con nosotros, ¿no? En esta parte que creo que es fundamental, ¿no? En toda evaluación de nueva tecnología. Básicamente esto es lo que yo os quería contar muy rápidamente, creo que he intentado no comerme mucho tiempo y ahora Nuria, si funciona la plataforma, os enseñará un poco cómo ve el paciente, qué es lo que ve el paciente y qué es lo que tiene que Vale, esto, como lo explica David, es entorno de pruebas, no es un paciente real ni es el SAT real.
amb la qual a vegades dona problemes. És una mica més lent de lo que seria en realitat i esperem que funcioni i no sé per què. Això seria el que veuria el pacient a la tablet quan li entreguem, que com ja he explicat estarà configurat, el pacient no ha de fer res, no ha de configurar res, se li quedarà ja amb el login posat com el pacient inclòs dintre l'hospitalització a domicili. I simplement, a part de totes les prestacions que té del meu clínic, de, doncs, els qüestionaris, les proves i les dades seves de l'hospital, té aquesta casella aquí de l'ACDOM perquè directament accedint dintre d'aquesta casella pugui accedir a totes les tasques que nosaltres hi haguem programat depenent de les necessitats que tingui en cada moment. Són tasques que són totalment modificables, amb la qual com us he dit, és una mica més lento del que toca. Són tasques modificables i són adaptables a cada moment el que pugui anar necessitant el pacient de tant de medicació com de controls dels registres. No hauria tardat. Ja. Bueno, us explico per l'altre costat de mentre esteu pensant tot això. Com es faria l'adaptació? Això seria l'entorn de l'IPA, que nosaltres aquí a l'hospital doncs, treballem amb el SAP i l'IPA és com la cara bonita del SAP. Aleshores, el que faríem nosaltres dintre de cada un dels pacients, entraríem dintre de l'agenda de cures del pacient, ens han establert dintre de l'agenda de cures un PAC que hem creat, que és el PAC Telemedicina, amb el qual podem prescriure una mica al pacient quines són les medicions que haurà de fer en cada un dels moments. És a dir, hem intentat que el que tingui el pacient de gadgets siguin els gadgets molt habituals, els pacients estan acostumats a prendre's la pressió o a mirar-se la saturació a domicili, amb la qual cosa que siguin coses senzilles també per ells, amb la qual cosa nosaltres en aquest cas, per exemple, doncs hem posat que la saturació d'oxigen a freqüència respiratòria doncs la mirarà cada 8 hores, la temperatura també cada 8, però la freqüència cardíaca, la tensió arterial cada 6, i qualsevol d'aquests aspectes és modificable en tots els moments. Nosaltres podem dir que la freqüència de tensió arterial la volem mirar cada 8 hores en lloc de cada 6, i en el mateix moment que nosaltres ho estem canviant dintre del SAP, el pacient se li canviarà a la seva tablet. I ara tornem a mirar, a veure si us puc ensenyar la part de la tablet. Ah, però mal. Vale. Que aquesta seria el registre de tasques que tindria el pacient. El pacient veuria una sèrie de tasques pendents i unes tasques realitzades. Les tasques pendents són les que nosaltres hem posat dintre del pla de cures que ha de fer. Hi ha unes tasques que les hem deixat lliures, no? Perquè en qualsevol moment del dia el pacient pot registrar doncs, les deposicions o les diuresis. No li marcarem un horari per anar al lavabo, pobre home. Però en el moment que ell vulgui registrar, per exemple, en aquest cas la diuresis, entraria dintre de diuresis. Aquest pacient és un pacient que nosaltres ja tenim registrat, que a part de la diuresis espontània que pot anar al lavabo, aquest pacient porta una nefrostomia, en aquest cas, amb la qual cosa medirà les dues urines de les diferents procedències. Per exemple, doncs el pacient ha fet 250 de diuresis clara, i per l'ostomia, pues, en aquest moment ha fet 50 d'orina concentrada. En el moment que el pacient fa registre, sempre fa un check-in de que okay, envia aquest registre, s'està cargant en aquest moment les dades dintre del sistema i el que li hem fet en aquest moment és donar-li accés directe al pacient al seu propi SAP perquè faci el registre de les dades. En aquest moment ens diu que ja està registrat correctament i si ens anéssim al SAP, que aquest és el d'aquest pacient, ens aniríem aquí entrades i sortides i això és exactament el que acabo de marcar ara dintre de la plataforma del pacient, els 50 centímetres d'orina per la nefrostomia i els 250 de l'orina espontània que ha fet aquest pacient. Tot aquest registre són els que ells han anat marcant i nosaltres podem anar veient a temps real què és el que el pacient està realitzant al seu domicili. A part d'aquests registres de diuresis, ingesta de líquids en cada moment, que és el que està fent, també pot registrar tot el que nosaltres li hem anat marcant de
d'horari que sí que ho ha de fer. A les 5 de la tarda, en aquest cas, el pacient pues, ha de fer un registre del dolor, la saturació d'oxigen, la temperatura i la pressió arterial amb el pols. El tema de medicació també està marcada dins dels horaris que toca, el control dels drenatges, tot el que nosaltres anem marcant que el pacient porta de dispositius, li sortiria marcat què és el que nosaltres i quan volem que ho controli. A part, evidentment, el pacient es pot posar en qualsevol moment, pot tenir algun dubte o pot tenir una necessitat de em noto una distèrmia i vull mirar-me la temperatura i vull enviar-ho a l'equip de professionals de l'hospital, doncs en cada moment el pacient pot fer un registre espontani del que vulgui, no? Per exemple, en aquest cas, de la temperatura, entraria dintre de la temperatura i es podria fer el registre en cada moment de quina és la temperatura que tingui. En aquest cas, el registre seria manual. El podríem registrar. I en aquest moment, igual que hem fet abans amb el tema de la diuresis, doncs en aquest cas ens apareixeria dintre del SAP del pacient quin és el registre que en aquest moment acaba de fer aquest pacient. No sé si... Aquí. Estava pensant. Veieu? Aquí ja està el 37.2 que ha fet aquest pacient ara mateix. I en aquest cas, a més, doncs, si nosaltres posem una alarma que a partir de 37 ens avisi de que hi ha un pacient que té una temperatura superior a 37, doncs ens sonaria una alarma de que teniu un pacient fabricular al domicili i podríem establir quina és l'activitat o quina actitud hem de tenir envers aquest pacient. A nivell de registres, com us ha dit, de moment hem fet uns registres que considerem que són bastant senzills i que sí, el més fàcil possible pel pacient, pensant d'això, intentar després ho podem anar escalant depenent de les necessitats que tinguem, tant a nivell de registres com a nivell de qüestionaris. I a partir d'aquí podem fer tant el nivell dels registres com el contacte amb el pacient i millorar una mica l'atenció que els podem anar proporcionant. Jo us volia ensenyar una mica això, tampoc sense entrar dintre de cada una, no sé si David vol explicar alguna cosa més, o si teniu algun dubte o pregunta, després ho anem mirant. Ara estem ja una mica justos de temps. Per això, jo si us sembla bé, doncs potser ja obriria, aviam si hi ha algun comentari o pregunta, i si no, sempre podem reprendre-ho després o contactar fora de línia. No sé si algú té una pregunta o algun comentari sobre la presentació que acabem de veure. La Maite Franco ha aixecat la mà. Hola, em sentiu bé? Vale. Sí. La meva pregunta va dirigida més potser per desconeixement. Entenc que tota aquesta plataforma, no, que tenen els pacients a la tableta al domicili, no? Dades, no sé, el tema de la confidencialitat i la seguretat de les dades dels pacients, no sé si em podríeu dir alguna coseta més. El principal problema que hay siempre, ¿no?, es de datos y de confidencialidad. Claro, en este caso, más aún, que estamos directamente dando acceso al paciente al servidor del hospital, ¿no? Claro, aquí, los detalles de la ciberseguridad aquí yo no te los puedo dar, pero esto es una cosa que está trabajado con sistemas del hospital de forma que esto fuera lo más seguro posible, ¿no? Claro, si este paciente le entran a robar en casa y le roban la tablet, bueno, pues sí, claro, tendrán acceso, bueno, no, en realidad no tienen acceso a nada, solo tendrán acceso a sus datos del paciente, ¿no? Pero bueno, entra dentro de la casuística que podría darse, pero bueno, que no es lo más, espero que no sea más frecuente, ¿no? Y en cuanto a ciberataques, ¿no?, que es la otra cosa que a todos nos preocupa, porque bueno, parece una cosa de película, pero no mucho, en algún hospital, ¿no?, pues va a tener un ciberataque serio. En principio, esta puerta está, digamos, blindada para que solo tenga este acceso. Pero bueno.
En principio era una de las cosas de per això es fa dintre de la plataforma de l'hospital, perquè ja no hi ha la doble plataforma, amb la qual tot la seguretat que hi ha és la mateixa que hi ha a l'hospital, que és com una seguretat bastante siempre a nosotros nos preocupaba mucho, ¿no? Había muchas casas comerciales que nos ofrecían sus propias plataformas en las cuales la información se subía a la nube de Máximo, por ejemplo, o de Siemens, o nos preocupaba un poco, claro, esos datos, ¿dónde van? ¿Dónde se almacenan? Bueno, siempre te queda más la duda, ¿no? En este caso los datos no se almacenan más que en el servidor del hospital. ¿Y cuánto tiempo pasó desde que surgió la idea de la plataforma hasta que cobró vida real? Un año. O menos, puede ser con un año, sí. Más o menos, sí. Gracias. Marta Murató també aixeca la mà per fer una pregunta. Hola, bona tarda. Gràcies, Joan. En primer lloc, enhorabona per la plataforma i gràcies per compartir-la amb nosaltres. Jo en aquest aspecte també tenia el dubte que ha comentat la companya Maite de la confidencialitat i m'ha quedat un dubte, un parell de dubtes, que potser ho entès jo malament, val? De que en funció de la informació que aneu nodrint a nivell de l'hospital clínic, val? Hi ha una escala de nius que et va classificant com amb uns nivells i aquests nivells determinen de, doncs, aquesta persona, doncs, una trucada, o aquesta persona presencial, o així. El meu dubte és de si això és com un programa que decideix informàticament si tens només una trucada així, o cada quan es revisa per dir, bueno, el pacient, doncs, jo què sé, les últimes tres vegades ha sigut telefònica, val la pena que assisteixi. Potser ho entes jo malament, disculpeu. No, perdona, és que no tenemos más tiempo y aquí ahora nosotros estamos muy familiarizados con el concepto de news y a lo mejor no todo el mundo está tan familiarizado. Es una escala que se creó en el Reino Unido para intentar predecir de alguna manera... No es mal precio. Para intentar predecir de alguna manera qué pacientes que están ingresados en un hospital se deterioran clínicamente, ¿no? Y cómo escalar la monitorización de esos pacientes ingresados en el hospital. Entonces, valora unos ítems de constantes vitales que son el estado de consciencia, la saturación de oxígeno, la frecuencia cardíaca, la temperatura... a la frecuencia respiratoria, y no sé si me dejo alguno, y según estado consciente, y según cómo de alterados estén, pues le da una puntuación, básicamente, ¿eh? A más puntos, pues te dice, pues si tiene un news que supera el nivel 7 de 10, pues hay que llamar directamente a la UCI, por ejemplo, lo estoy inventando ahora, ¿eh? De 6 de 10, pues se monitoriza ese paciente con constantes cada 2 horas. Entonces te da, digamos que eso ha demostrado, en el Reino Unido ha demostrado disminuir la mortalidad, disminuir los eventos críticos, los traslados a la UCI de pacientes ingresados en el hospital. Entonces, eso ahora mismo en el hospital clínico está empezando a implantarse en algunas salas de hospitalización y aprovechando esa tecnología, aprovechando ese algoritmo, pues queríamos hacer una adaptación de esa escala al entorno del domicilio. Claro, en el entorno del domicilio quizá la respuesta tiene que ser diferente, ¿no? No será enviarlo a la UCI directamente porque mal estaremos, ¿no? Sino que serán otras diferentes que modulen un poco la intensidad de cuidados. A lo mejor pueda ser, pues, llamada o visita conjunta o priorizar, ¿no? Tú llegas por la mañana, nosotros llegamos ahora por la mañana, tenemos que ver a 7 pacientes y el orden en el que visitamos a esos pacientes es cómo estaban el día de antes, ¿no? O cómo nos quedan geográficamente. Pues a lo mejor si tenemos de una manera más ordenada o más eficiente. No sé si te he respondido, Marta. No, sí, me ha respondido. Muchísimas gracias. Pero mi preocupación es a nivel domiciliario este algoritmo. Sí. Se irá revisando un poco periódicamente para no siempre que el algoritmo decida llamada, llamada, llamada y a lo mejor... Pues, X meses solo son llamadas Piensa que nuestra estancia media son 7 días, Marta. No, paciente crónico. Entonces... Con lo cual, como a Mol Sara visita, trucará un día, pero el día següent segur que serà visita, porque la nuestra estada mitja son pacientes aguts y son estadas mitjas muy, muy curtas. Perfecta. No, aclarit. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passaríem ara a la següent presentació. Presentaran el projecte Cortex i Care, model assistencial basat en el valor per a pacients amb cardiopaties congènites. Per presentar-lo ens acompanya el doctor Joan
Sánchez de Toledo, cap de l'àrea del cor de l'Hospital de Sant Joan de Déu. El doctor Sánchez de Toledo és cardiòleg pediatre, intensivista cardíac. A més de la seva posició a l'Hospital Sant Joan de Déu, també és intensivista cardíac al Children's Hospital de Pittsburgh i és professor associat tant de la Facultat de Medicina de la UB com de la Universitat de Pittsburgh. Amb la seva dedicació a les cardiopaties congènites, que és un problema que acostuma a donar la cara a l'infància però que acompanya els pacients al llarg de la seva edat adulta, és el focus en què es produeix aquesta presentació, i així com la seva feina assistencial i acadèmica, que se centra en obtenir benefici, no?, i generar coneixement el més avançat possible pels seus pacients. I des de fa uns anys també treballa per assegurar que la qualitat de vida dels pacients i les seves famílies també sigui un objectiu prioritari. Llavors, no sé si el doctor Sánchez de Toledo pot compartir pantalla o obrir el micròfon. Bona tarda. Hola, Joan. Hola. Moltes gràcies per la introducció. Confirmen que podeu veure la pantalla? Sí. I ara posaré la presentació en mode presentació. Abans de començar, us vull agrair la invitació i us vull explicar l'anècdota. Estem tan acostumats a fer presentacions virtuals que avui venia emocionat que feia una presentació presencial. Jo us he agafat el cotxe, m'he vingut a l'Hospital Clínic, he buscat la sala de reunions i no l'he trobat. Llavors ara he parlat amb l'Anne-Sophie i estic aquí a la Facultat de Medicina, que m'han obert una classe per poder donar la xerrada. I m'acompanya la Cristina Ruiz, que és la gestora de projectes nostres de l'hospital, per comentar aquest projecte. De forma molt breu, us presento el Cortix Care, que és un model assistencial que pretén canviar el paradigma de com hem tractat fins ara les cardiopaties congènites. És un model que hem presentat a diverses convocatòries de finançament i està evolucionant en els darrers anys, i creiem que amb l'ajut de les famílies i del feedback que rebem d'ells, a poc a poc anem millorant en el que fem a l'hora de tractar les cardiopaties congènites. Les cardiopaties congènites, que probablement molta gent no sap, però és de les malalties amb més impacte durant la vida dels pacients pediàtrics. De fet, és la causa primera de morbilitat i mortalitat per sota els pacients d'un any. I el que s'ha produït és que en els últims 20 anys hem millorat molt la manera com tractem les cardiopaties. Abans lluitàvem perquè sobrevisquessin. Ara els pacients sobreviuen, però molts d'ells sobreviuen amb hàndicaps, amb problemes, amb lesions residuals. Llavors trobem que la majoria d'ells sobreviuen a l'edat adulta, però això genera un pool de pacients amb molt problema a nivell de sistema de salut, a nivell social i a nivell de societat en general. Lesions residuals que van des de l'esfera de la insuficiència cardíaca, problemes renals, però una de les coses que ens estem trobant ara, que ens preocupa molt, és el desenvolupament neuroconductual d'aquests pacients. I de fet, es diu que la morbilitat més freqüent dels pacients amb cardiopatia congènita en edat pediàtrica és el retras en l'adquisició del llenguatge o del retras acadèmic. Un 30% dels nostres pacients estan diagnosticats de TDAH. Un 20% tenen trastorns dins de l'espectre autista. Però tot aquest tipus de patologia, que potser abans es considerava menor i que no li donaven la importància que potser avui té, són el focus d'atenció de la nostra recerca i del nostre dia a dia, perquè la responsabilitat que tenim de tractar una persona i de tornar-la a la societat no es pot quedar més enllà, només en assegurar-nos de que viu, no? És una societat cada cop més competitiva i tenim una responsabilitat molt gran com a metges i com a equip que tracta aquests pacients. Això és un exemple molt esquemàtic del que és el patient journey d'un dels nostres pacients. La majoria dels nostres pacients, el 95%, es diagnostiquen en edat fetal. Imagineu-vos, això canvia molt les perspectives de vida que té una família que espera un primer nen en el que li diagnostiques una cardiopatia congènita. Cardiopaties congènites que un 20,
un 25% són greus i necessiten algun tipus d'intervenció durant el primer any de vida, i són nanos que són freqüentadors de l'hospital, no? I ingressen, entren a la UCI, superen intervencions greus, tornen a ingressar a l'hospital, i són pacients doncs, que eventualment necessiten molts ingressos i necessiten molta atenció sanitària dins i fora de l'hospital. Doncs, en aquest context tan complicat, vam intentar fer un model assistencial que, en el que tot el que féssim fóssim capaços de combinar tecnologia amb el punt de vista de la família, intentar buscar retorn en quant al pagador. No? O sigui, qualsevol cosa que nosaltres fem pels nostres pacients ho hem de consultar amb les famílies, hem de portar tecnologia, i aquesta tecnologia ha de fer que nosaltres siguem més eficients, tant des del punt de vista sanitari com des del punt de vista de família. I això ho vam començar fa 3 anys, gairebé 4, amb el projecte Còrtex. El projecte Còrtex és una nova estructura que hem muntat dins de l'hospital que intenta combinar les tres potes de l'assistència, que combinen assistència, excel·lència, eficiència i experiència del pacient. Tenim 3 àrees diferents a dins d'aquest lloc físic dedicat, en la que en un lloc que li diem Command Center controlem els fluxos de pacients a dins de l'hospital, un altre que és el Contact Center, és un lloc de comunicació multicanal amb les famílies, i després tenim un lloc que li hem dit a l'ICARE, que és el lloc on un grup de persones no directament relacionades amb l'àmbit mèdic, enginyers, informàtics, tècnics, científics, ens ajuden a donar una altra visió al que estem fent. I en aquest cas, en el projecte que us presentem, el que vam intentar és veure com el que anàvem a fer modificava l'estança hospitalària dels nostres pacients sense alterar els resultats. És a dir, nosaltres sabem que cada dia que un pacient dels nostres, un pacient pediàtric, està en una UCI o està en un hospital, impacta de forma negativa tant en el pacient com en les seves famílies, no només a nivell de salut, sinó a nivell econòmic. És a dir, som capaços de fer una petita modificació amb el que estem fent, disminuir l'estància a la UCI, l'estància a l'hospitalària i assegurar els resultats. Doncs el que vam fer és intentar muntar un sistema d'algoritmia bàsica en la que diverses variables que nosaltres creiem que són importants o que sabem que són importants en el maneig d'aquests pacients entraven a dins d'un algoritme de equacions bàsiques sense aplicar intel·ligència artificial i veiem l'impacte que això produïa. Doncs vam veure que fent aquest petit pas amb unes 7 primeres variables inicials vam aconseguir els resultats que nosaltres ens proposàvem. Doncs a partir d'aquí hem muntat el que és el traffic light, el semàfor de salut cardiovascular, en el que estem introduint intel·ligència artificial. Col·loquem 57 variables clíniques que barregen activitat clínica, demogràfica, monitorització, i això ho posem en algoritmes matemàtics i amb intel·ligència artificial intentem predir el que ens passarà. És un algoritme que dona un semàfor que el que diu és que si el pacient està verd, està preparat per anar-se'n d'alta a l'hospital. Imagineu-vos, no? Si està a planta, està verd i porta 2 dies verd, vol dir que probablement estem demorant l'alta hospitalària. I si es posa en vermell, vol dir que aquell pacient està ubicat en una zona de l'hospital on el nivell d'assistència no és suficient per donar-li resposta a les seves necessitats. Doncs amb aquest projecte ara és el que està en evolució, és un projecte finançat per fons europeus i estem ara també amb fons del Next Generation que ens ajuden a tirar endavant. Però potser una de les coses més importants, és el que deia abans, és combinar aquesta part tecnològica amb la part de pacient. No? Són pacients crònics, són pacients complexos i això genera molta dificultat de tractament. Tant perquè necessita una atenció multidisciplinar com perquè aquesta atenció multidisciplinar genera problemes de comunicació. Llavors, el que ens vam trobar és que necessitàvem introduir recursos i persones dedicades a solucionar aquest tipus de persones. I en aquest sentit vam introduir una gestora de pacients, una infermera de pràctica clínica avançada, que era
experta en, aquest tipus de patologia. Es va introduir el portal del pacient, que és una eina de comunicació online que ara us presentaré, i després vam sistematitzar guies de pràctica clínica i protocols que ens ajudessin a comunicar-nos amb, amb els pacients. Per un costat, el portal del pacient. El portal del pacient és una eina digital de comunicació no presencial que la vam començar a posar en marxa amb l'excusa de la Covid i que va entrar per quedar-se a l'hospital i que ens ha canviat la manera de comunicar-nos amb els pacients. I per altre costat, el que vam fer és intentar elaborar codis QR, informació que permetés acostar la informació que nosaltres sabíem a les famílies. Aquí teniu, per exemple, l'exemple de Patient Journey, que està vinculat a un codi QR que va fer la nostra gestora de pacients, la Emma, en la que explica a les famílies d'una forma entenedora i dinàmica el que li espera el pacient abans de venir a l'hospital. Llavors, ells, abans de venir a l'hospital, reben la informació, la preparen, tenen una consulta telemàtica amb la nostra gestora i anticipen els seus dubtes i resolen els seus problemes abans de venir a l'hospital. Això ho acompanyem amb altra informació disponible en codis QR, com els podeu tenir en altres llocs, que completen la informació d'aquesta visita telemàtica que fa la nostra gestora amb els pacients. A tall d'exemple, aquí podeu veure l'activitat que vam iniciar de reduir el número d'hores d'ingrés preintervenció. Abans de l'any 21, els pacients pediàtrics ingressaven el dia abans per intervenir-se i després d'implementar aquest model i informar a la família, vam aconseguir que la majoria dels nostres pacients, excepte els neonats que ja estan ingressats a l'hospital, puguin venir a operar-se el mateix dia amb totes les proves preoperatòries resoltes abans d'ingressar a l'hospital. Aquí, a tall d'exemple, perquè veieu quin és el canvi de paradigma que li ha suposat a la infermera treballar d'aquesta manera, és a dir, que de la majoria de pacients que es van veure durant aquella època, que més de 500 van ser incloïts dins el portal de pacient. I això va generar una sèrie de visites telemàtiques no presencials que han anat augmentant exponencialment en els darrers anys. Unes visites telemàtiques que, si parlem amb ella, ens dirà que encara són moltes més les consultes de tràmits administratius que es fa càrrec ella i no s'hauria de fer càrrec, però bueno, és una manera de demostrar als nostres administradors que és una feina que estem fent, que la fa una infermera, que les tasques assistencials queden ben cobertes, que hi ha tasques administratives que se li carreguen al personal de l'infermeria, però això ens permetrà demanar recursos per altre tipus de personal que ens ajudi a fer aquestes tasques. Ara no ve el cas, però aquí una mica perquè veieu que molta de la feina clínica que abans de forma inevitable feia que el pacient vingués a urgències, ara les podem resoldre per consulta telemàtica. I perquè ho veieu, anirem directament aquí. Aquestes, no? Això és un exemple de les consultes dels nostres pacients que eren donats d'alta després de ser intervinguts i que venien a urgències. I veieu com el 2019, encara que eren pocs, teníem 41 pacients que dins dels primers 15 dies d'haver-se donat d'alta de l'hospital, tornaven a urgències per resoldre un problema urgent. I veieu que en el 2022, no, el 2021 amb la pandèmia del Covid pot ser una mica enganyós, però en el 2022 només 8 pacients de tots els que hem donat d'alta han hagut de venir a l'hospital per resoldre un problema greu. Tot això, la feina de la Emma ara ve acompanyada d'un comitè de pares que s'ha organitzat, que són un grup de 6 pares que es reuneixen 2 cops a l'any. És just acabar de començar la iniciativa, amb la idea de valorar des del punt de vista assistencial i també de recerca, totes aquelles activitats i tots aquells protocols que comencem a introduir referents a la cardiopatia congènita.
El nostre hospital té tradició de treballar amb famílies i amb activitats de patient engagement i patient experience. Hi ha un departament tant de patient experience com de patient engagement, com suposo la majoria d'hospitals, i que ens han ajudat a que aquesta iniciativa tiri endavant. Perquè al final tot el que fem com a professional mèdic i sanitari va dirigit als pacients i a les famílies. I a vegades, encara que costi veure-ho, és important doncs, que en activitats com aquestes ho anem recordant a tots nosaltres. I això és el que us volia explicar. Si voleu, obrim a consultes o preguntes i estic encantat de poder respondre-les. Estàs silenciat, Joan. Vale. Perdó. Deia que moltes gràcies per l'explicació. És un projecte que és superinteressant i molt complet. I no sé si algú té algun comentari o vol compartir alguna pregunta respecte al projecte. En Sofí? Bueno, primero, antes de todo, muchas gracias, Joan, ¿no? Por la presentación y, bueno, disculpa el lío, ¿no? Entre presencial, virtual. Bueno, espero que ya el próximo encuentro pueda ser presencial entonces, pero ya nos toca a nosotros venir al Sant Joan de Déu, creo. Bueno, quería preguntar por el interés que, bueno, las cosas que trabajamos, ¿no? Desde la unidad de evaluación de experiencia de pacientes, si nos puedes contar un poquito más sobre los PREMS y los PROMS. ¿Cómo los habéis desarrollado? ¿De qué manera están integrados en la plataforma? ¿Si se utilizan como datos reales, ¿no? Que te van informando un poco de bueno, cómo evoluciona la situación, etcétera? Sí, es el punto clave de la plataforma. Ahora el primer punto de desarrollo ha sido la parte técnica de la algoritmia que nos permite identificar un semáforo que anticipa los eventos. El semáforo inicialmente se ha centrado en anticipar eventos críticos o anticipar lo que se llama readiness for discharge, ¿no? Si el paciente está listo, se va. Si está rojo, se va a la UCI. Y la introducción de los PREMS dentro del semáforo, que sería el semáforo de salud y calidad de vida, es lo que estamos ahora desarrollando. Lo estamos desarrollando con dos iniciativas. Una es adaptando los PROMS y los PREMS que ya están definidos en los sets de cardiopatías congénitas de iCHOM, pero adaptándonos con el feedback que obtenemos de las familias, porque si, no sé si estáis familiarizados, pero las recomendaciones de iCHOM son muy generales y no se adaptan a cada una de las naciones, países o hospitales en que vivimos. Entonces, hay un trabajo de adaptación de PROMS y PREMS a la zona exacta de donde está la gente. Muy bien. Bueno, yo también quería compartir una duda. Oh, pero, bueno, yo no he aplaudido, no he levantado la mano. Pensaba que había levantado la mano. No, yo iba a preguntar, creo que es algo que también aplica en la presentación del proyecto anterior, ¿no? Y es que no sé si hay la previsión de evaluar la experiencia del paciente con el sistema, es decir, con el sistema planteado. Porque hay un riesgo evidente de sobrecargar el paciente de trabajo o de que algunas de las funciones que de algún modo delegamos en el paciente, él no las percibe como útiles o no las percibe como importantes y que no haya adherencia, ¿no? a esta recopilación de datos. No sé cómo lo veis. Sí, es un tema que nos preocupa mucho y lo que hemos hecho es intentar simplificar al máximo hasta que hemos visto que realmente es una herramienta que los pacientes valoran porque, por lo menos en nuestro caso, hay muchas de las preguntas, muchas de las dudas que tienen las familias que ellos han visto que se puede resolver fácilmente con un mensaje de texto o un email. Y antes era gente que venía al hospital a resolver este tipo de problemas. Tenemos una sola persona que es la responsable de,
del portal del paciente, no es que cada usuario tenga una persona referente, no sé, la misma persona es la que empodera a todos. Y esto creo que también es importante, porque ellos ven que hay alguien detrás que conocen, que confían y que no es una máquina que no les da una respuesta personalizada. Muy bien. Joan, crec que he d'aixecar la mà ara, sí? Sí, que abans m'he equivocat. Bé, també volia aplaudir, però vull dir que m'he equivocat d'icona. Gràcies, Joan. Una pregunta doble, no? El monitoratge té data de caducitat, és a dir, hi ha un moment que el nano s'estabilitza i ja no cal, i com a conseqüència això podria ser útil. Ja ho sé que ja n'hem parlat, d'aquests nanos, els 18 anys no passen a l'edat adulta automàticament, no? Sinó que la transició és una mica més complicada. Però això també podria ajudar a fer aquesta transició a l'edat adulta? Mira, el que és la monitorització hospitalària no té data de caducitat, en el sentit que nosaltres ara estem intentant monitoritzar a tot el pacient, tot pacient que estigui ingressat a l'hospital, perquè la informació que ens donen les dades de monitorització van molt més enllà del que nosaltres ens podem imaginar. I això és una discussió que tenim amb la gent, sobretot de l'administració i de la UCI, no? Sembla que el pacient només pugui estar monitoritzat a quiròfan i a la UCI, però el que nosaltres realment trobem molt important és què li passa al pacient a la planta, com és la tendència a la freqüència cardíaca, quina és la respiració, com és la saturació, perquè això és el que ens hem adonat, mirant retrospectivament, que ens dona molta informació per anticipar-nos a events crítics. Llavors, aquest és el punt número 1. L'altre és, haurem de monitoritzar els pacients que se'n van d'alta? Doncs hi ha una població que nosaltres tenim categoritzada com a molt crítica o crítica, que sí que són pacients que creiem que es beneficien de portar algun tipus de sistema de monitoratge sense cables o per Bluetooth. Encara, aquest és un pas que encara no tenim ben estructurat. I l'altre és el tema de la transició, no? La transició, encara vivim en un país de silos i dins dels silos tenim minisilos i fins que no siguem capaços de pensar global i trencar fronteres, serà molt difícil que solucionem aquests problemes de gestió de la informació. No? Hem d'entendre que la informació és del pacient, és de les famílies, no dels hospitals, dels metges, i encara que ens omplim de la boca de que fem les coses bé, estem molt lluny de fer-ho bé. I un exemple clar és com transiciona el pacient d'hospitals pediàtrics a hospital d'adults. Totalment d'acord, no? La tecnologia ens hauria d'ajudar amb aquestes coses, no? Moltes gràcies. No sé si la Marta Morató té una nova pregunta o és la d'abans. No, disculpeu. Les meves preguntes anaven molt encaminades amb el que heu comentat els dos Joans. El tema de transició, el tema d'eines i tema de... O sigui, ja està, perdó. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Jo crec que ja, si ningú té més comentaris, ho podríem anar recollint. Agrair-vos la vostra assistència i res, durant la conversa hem enllaçat un parell de links al chat on bueno, podreu consultar activitats que estem preparant de cara al mes de març i l'observatori que es va anunciar el mes passat, més alguna activitat de formació que pot resultar interessant. I res més, agrair les dues presentacions, que jo crec que han estat molt, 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 molt interessants, i emplaçar-vos ja l'any que ve a una nova sessió clínica, crec que és el mes de gener, ja en tenim una, no? I res més, que passeu unes bones festes i un bon inici de 2023. Bones festes a tothom. Moltes gràcies. Bones festes. Gràcies. Adéu, gràcies. Bones festes. Moltíssimes gràcies. Adéu, Marta. Adéu. Molt bé, eh? Gràcies. Adéu. Gràcies, Núria. Gràcies. Bones festes. Adéu. Adéu.